conte? Oh, i tant! Doncs som-hi! La caputxeta groga. No, caputxeta vermella. Ai, és veritat, és veritat. Hi havia una vegada una nena que es deia Caputxeta Groga. Que no? Vermella? Ai, sí, Caputxeta Vermella. La seva mare va cridar i li va dir: escolta, Caputxeta Verda. Que no? Que era vermella? Ai, sí, Roja, vés a casa de la tia Diomira a portar-li aquesta pell de patata. Que no? Vés a casa de l'àvia a portar-li un pastís. Ai, bé, la nena se'n va anar al bosc i es va trobar una girafa. Una girafa? Un llop? Es va trobar un llop? Ah, i el llop li va preguntar: quants són 6 per 8? Què va? El llop li va preguntar: on vas, Caputxeta? Tens raó. I la Caputxeta Negra va respondre: que no, vermella, Caputxeta vermella, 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 vermella. Està bé, vermella, vermella, vermella i vermella. Vermella, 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 vermella i vermella. Prou! Va, continua. Sí, i va respondre: vaig al mercat a comprar salsa de tomàquet. Què va? Va dir: vaig a casa l'àvia, que està malalta, a portar-li un pastís i no sé el camí. Ai, està bé. I el cavall li va dir que no era un cavall. Quin cavall? Era un llop. Ai, segur. I va dir: prem el tramvia número 75, baixa a la plaça de la catedral, torça a la dreta i trobaràs 3 esglaons i una moneda a terra. I deixa els 3 esglaons i recull la moneda i compra't una xutxe. Escolta'm, Jani, que tu no saps explicar contes? Que els enredes tots? Mira, vols que t'expliqui un conte? Sí. Doncs va, que començo. Un moment, que jo me'n vaig a comprar una xutxe. Que te'n vas a comprar una xutxe? Sí. I no vas escoltar el conte. Després, està bé, vés a comprar una xutxe i jo explicaré un conte. Apa, sí, me'n vaig a comprar una xutxe. Adéu! I ara us explicaré jo un conte. Un matí, com sempre, els turistes estaven al peu de la Sagrada Família de Barcelona. Quan de sobte una gran astronau d'or i plata va aparèixer en el cel. I va aterrar al peu de la Sagrada Família. I de la seva panxa van aparèixer uns éssers molt estranys. Senyores i senyors, venim del planeta Carpa, que està a 37 anys llum i 5 centímetres de la Terra. No han de tenir por de nosaltres. Estem aquí per una missió comercial. Ràpidament, l'alcaldessa de Barcelona es va presentar en el lloc. Estem encantats de donar-los la benvinguda a la ciutat de Barcelona. Gràcies. Què potser volen esmorzar? No. Què potser volen parlar amb la premsa? No. Ja està. Potser volen parlar amb els polítics. No. Què potser volen parlar amb els científics? No volem molestar a tanta gent important. Nosaltres agafem la Sagrada Família i marxem. Com? Que agafen la Sagrada Família? A veure, un moment, a veure si ho he entès. Que potser volen pujar dalt i gaudir del panorama? No. Miri, veu aquesta senyora d'aquí? És la senyora Boi Boi. Soc la senyora Boi Boi, que viu a la ciutat de Sub, que visc a la ciutat de Sub, a uns quilòmetres de la República Carpiana del Nord. A uns quilòmetres de la República Carpiana del Nord. Gràcies, senyora Boi Boi. De res. Però què té a veure la senyora Boi Boi amb tot això? Ai, miri,
La senyora Ballboll, comprant regularment els cubets de Cal Dubric, ha obtingut 1 milió de punts regal i per això li correspon com a segon premi la Sagrada Família. Ah, és interessant això. I el primer premi? El primer premi és la Torre de Pisa d'Itàlia. Veig que li tenen molta estimació al nostre planeta. Oh, i tant, els nostres platerets l'han visitat per tot arreu i l'han fotografiat. I, a més, som fans dels seus cantants. Ah, sí? Sí. I a mi, en especialment, me n'agrada un. Quin? Ai, a mi també m'agrada, aquest. Què podria cantar una cançó d'ell? Home, si no desafina... Doncs va, som-hi! It's not unusual to be loved by anyone. It's not unusual to have fun with anyone. But when I see you hanging about with anyone, it's not unusual to see me cry. I wanna die. Un moment. Pari. Deixis estar de cançons. Aquí, del que es tracta és que vostès es pensen que la Sagrada Família no és de ningú. Oh, i tant! Doncs miri, aquí, sense permís de l'arquebisbe i del conseller de Cultura, no poden ni tocar-la, i molt menys emportar-se-la. Ai, miri, no em faci enfadar, No em faci enfadar. I què? Oh, si em fa enfadar, miri. Veu aquests botons? Sí. Si premo el botó vermell, què? Que Barcelona vola pels aires. Tampoc cal que es posi així, I si premo el botó groc, què? Miri. Què han fet? L'hem feta petita per transportar-la. D'aquesta manera, un cop arribem a casa de la senyora Ballboll, la tornarem a les seves dimensions naturals. Un moment, senyor Carpià. La Sagrada Família no se l'emporten. Com que no? Porti. No? Que no? Que la Sagrada Família, que porti, que digui que no. Miri que premo el botó vermell, Home, tampoc cal això. Tingui la Sagrada Família. I ara sí, ara ha arribat el moment d'acomiadar-nos. Senyora Ballboll, pot sortir a acomiadar-se. Two ladies, and I'm the only man, yeah. I like it, they like it, this 2 for 1. Un moment, senyor Carpià, no marxin encara, que els hi puc demanar un favor. Ai, ara què vol? Va, que tenim pressa. Miri, resulta que jo tinc un souvenir, un record de la Sagrada Família petit, i és que això queda molt net, no es veu res. Que si poso el souvenir aquí, vostès me'l poden fer més gran. I per què? Doncs perquè no quedaria aquest forat. Però seria una farsa. No tindria cap valor històric, artístic, cultural. És igual, però que com a mínim no quedarà aquest forat. Està bé, posi el souvenir. Ai, i ara premo el botó groc. Gràcies, senyor Carpià. De res, que passin un bon dia. Adéu-siau. Vosaltres heu vist que m'hi ha amagat la Sagrada Família petita al darrere? Doncs he fet un canvi. Els carpians s'han emportat el souvenir i aquesta és la verdadera. I així va ser com es va evitar
una catàstrofe històrica, artística, cultural.